Sabies que existeix un canal totalment en català, amb 2 milions de subscriptors i amb un vídeo que supera les 300 milions de visualitzacions? Tot això i més ho explico en aquest vídeo. En aquests dies de quarantena m'ha donat per pensar més del compte. Quan em vaig posar a pensar sobre qui es beneficiaria més d'aquesta pandèmia, el meu primer pensament va ser que serien els youtubers. Si ho penseu bé, els youtubers no han de sortir massa de casa, molts d'ells, molts juguen a videojocs, etc. I vaig pensar, jo em podria fer youtuber. Em va venir el dilema sobre quin tipus de youtuber seria. Parlaria en català, parlaria en castellà. Fent aquest exercici d'imaginació em vaig donar compte, no sabia si hi havia contingut en català a internet. Hi ha contingut en català a internet? L'únic lloc d'internet on hi ha més català podria dir que és Instagram. És a dir, tots aquests que fan memes. També, per exemple, Sir Joan o la Juliana Canet, que ara mateix estan treballant a Adolescents ICAT. Per tant, han aconseguit un benefici de fer vídeos a Instagram en català. Què passa amb les altres plataformes? Jo personalment, abans d'aquest vídeo, no coneixia cap youtuber català. Com pot ser que un idioma com el català, que parlen més de 10 milions de persones, no tingui ni a un youtuber mínimament conegut? Perquè els catalans tenim una benedicció que alhora fa que sigui la nostra perdició. Parlem català i castellà. Això suposa que la majoria de youtubers bons catalans parlen en castellà per arribar a una audiència més ampla. I aquí en teniu alguns exemples. I ojo, no estic dient que facin res malament per parlar en castellà. Tot el contrari, si poden arribar a una massa crítica molt més ampla, molt millor per ells. El problema que plantejo és que no es consumeix català en les plataformes digitals, com podria ser Instagram, YouTube, i sobretot em centraré en YouTube perquè és la plataforma de contingut online que més està creixent, que més ha crescut i actualment és la més gran, sense cap dubte. Jo recordo que quan era petit i arribava a casa, el primer que feia era sentar-me al sofà i començar a mirar la tele com un boig. De petit, Les Tres Bessones, ja més gran, Bola de Drac, One Piece. Aquestes sèries en català, sense que jo me n'adoné, em van ajudar a normalitzar la llengua. Però actualment la gent no consumeix televisió com es feia abans. Ara la gent ha passat a consumir YouTube. Per tant, els nens actuals, quan arriben a casa, es posen a mirar YouTube, del qual només existeix gent que parla en castellà. És per això que crec que avui en dia una llengua que no té presència a internet està irremediablement condemnada a mort. Però realment hi ha una petita escletxa esperança. Tota aquesta gent que va arribar a YouTube fa 10 anys a parlar en castellà no existia. Allò era un desert. I es van posar a parlar en castellà i a partir d'aquí va sorgir tot el moviment YouTube a Espanya. En canvi, en el català no s'ha donat mai aquest pas. Per tant, considero que és una oportunitat de negoci enorme. Una cosa que m'han ensenyat a la universitat és que no és la demanda la que provoca l'oferta, sinó que acostuma a ser el contrari. Sol ser l'oferta la que provoca la demanda. Què vol dir això? Doncs imagineu-vos a Steve Jobs. Steve Jobs un dia se li passa pel cap que és una bona idea fabricar un mòbil tàctil amb el qual poder-se connectar a internet i amb el que puguem escoltar música i podem fer moltes més coses. Aquesta idea mai s'havia pensat. Va ser una idea totalment revolucionària i ningú tenia un mòbil intel·ligent. Va ser Apple qui va posar als nostres caps que era important tenir un mòbil intel·ligent i que n'havien de tenir un. Per tant, si es crea contingut en català, el més probable és que la gent el comenci a consumir. Això vol dir que si ara tot el món comencés a crear contingut en català, la gent el començaria a consumir i algun de vosaltres que comencés a crear aquest contingut podria arribar a ser, doncs no sé, el nou Rubius català. És obvi que no tindries el mateix públic que el que pot tenir una persona que parla en castellà, però realment el podries tenir i podries arribar a viure d'això. L'altre dia a Instagram vaig publicar una enquesta preguntant si hi havia bon contingut en català a les xarxes. La resposta majoritària va ser que no. I no només això, la majoria de gent volia més contingut en català a les xarxes. Però això vol dir que no hi ha vídeos en català a YouTube? Òbviament és que no, hi ha bastants vídeos en català en YouTube i n'hi ha molts de molt interessants. El primer exemple que us he donat al vídeo és el d'una cantant
que es dedica a fer cançons infantils totalment en català. Es diu Damaris Gelabert i té un canal que efectivament supera els 2 milions de subscriptors. Comptant que aproximadament hi ha 10 milions de catalanoparlants, això vol dir que una cinquena part de tota la gent que parla català està subscrita al seu canal. I el seu vídeo, Els mosquits, no es queda lluny. És un vídeo d'una cançó totalment en català que té més de 300 milions de visualitzacions. I el segon crec que no necessita cap tipus de presentació. Es diu Miquel Montoro i es dedica a fer vídeos en català i allà es dedica a parlar sobre com ell cuida els seus animals i el seu hort. Però a part d'això, realment no hi ha molts canals de YouTube en català i menys que tinguin molta fama. I avui en dia, els nois i noies que es volen posar a crear nou contingut a YouTube solen triar el castellà per fer-ho. I crec que és un greu error. Si parles en castellà a YouTube, seràs un més. El català actualment dona un valor afegit, i és que és un idioma diferent del que hi ha actualment a YouTube. Mireu, jo ho veig així. Hi ha dues illes, l'illa del castellà, molt gran, i la del català, més petita. L'any 2010 les dues eren desertes i els youtubers de l'època van veure l'illa del castellà i van dir «Ostres, que bé, anem a colonitzar-la». Cada un es va fer un territori on hi podien accedir els seus subscriptors. El problema és que el temps va passar i ara aquesta illa és plena a vessar. No dic que no hi càpiga més gent, dic que és més difícil fer-s'hi veure que a l'illa del català, que ara mateix continua gairebé deserta. Més o menys, entès? Per tant, la conclusió a la que arribo és que falta molts més youtubers catalans. I dic més perquè realment ja n'existeixen uns quants. Quan em vaig informar a internet sobre aquest tema, em vaig trobar un vídeo que és exactament el que volia fer jo, però penjat un mes abans de que el pensés. Es tracta d'un periodista de la BBC World, anomenat Enric Botella, i que últimament ha estat penjant vídeos en català al seu canal i que són molt interessants. Per altra banda, em vaig trobar una videoreacció a aquest vídeo d'un youtuber anomenat David, que també em va ajudar a crear aquest vídeo i a informar-me una mica més sobre el tema. També us volia parlar d'un altre youtuber català que es diu Albert Fox, que es dedica a fer diverses coses al seu canal, però sobretot està enfocat a Minecraft. Ha creat un servidor a Minecraft enorme, molt ben detallat i que és molt interessant. De veritat, si us voleu passar per qualsevol d'aquests 3 canals en català, feu-li una ullada que no us en penedireu. I bé, si t'ha agradat aquest vídeo, t'ha semblat interessant o comparteixes la meva opinió, pots donar-li a like i compartir-lo amb els teus amics o seguidors. També apreciaria molt que em poséssiu un comentari sobre quina és la vostra opinió. I em podeu seguir a Twitch, on faig directes en català. Moltes gràcies per escoltar-me.